Fa 10 anys, des del Centre d'Estudis en Esport i Activitat Física de la UBI-QCC, el CEAF, vam iniciar un camí amb una visió clara: millorar la pràctica esportiva a través del coneixement. Avui, aquest centre és reconegut per la seva recerca i la seva transferència de coneixement. En aquest temps, hem liderat més de 50 projectes, publicat més de 100 articles i consolidat una xarxa extensa de col·laboracions nacionals i internacionals. D'altra banda, també hem treballat amb institucions públiques i privades del territori, des d'entitats esportives fins a escoles. La recerca que duem a terme és rigorosa, innovadora i aplicada a les necessitats reals dels esportistes i de la societat. Basant-nos en l'evidència científica, també oferim serveis especialitzats en entrenament, assessorament i valoració funcional. Avui som un centre de referència en prevenció de lesions esportives i en l'avaluació del rendiment esportiu individual i d'equip. Aquest és el nostre compromís: impulsar la recerca, la innovació i la transferència de coneixement per transformar l'esport en una veritable eina d'educació, salut i benestar per tothom. Som el CEAF, 10 anys avançant amb rigor, 10 anys construint futur a través de l'esport i l'activitat física.